Esquerra de Bigues i Riells dona per trencat l'acord de governabilitat que va fer amb Convergència i Unió arrel de la moció de censura fallida al municipi. El motiu principal és la incorporació de l'exregidor socialista Eusebio Casado al govern de CiU com a regidor no adscrit, vulnerant el que havien pactat de parlar qualsevol tema que es fes al poble. Nosaltres estàvem satisfets amb aquell compromís i ara per ara no tenim aquesta seguretat. En aquest sentit, nosaltres a l'acord que en un moment donat vam arribar a Convergència era donar governabilitat al municipi, però que sí que està clar que donem per trencat aquest acord perquè, de fet, ells la part que els hi pertocava a nivell municipal no l'han complert. La incorporació de Casado al govern de CiU dona una majoria a l'equip de Joan Vila. Per tant, Esquerra ja no té la força que tenia en alguns punts com la Pedrera, i això ha creat cert neguit al partit. Per això, fa uns dies, el portaveu d'Esquerra i l'alcalde van anar a visitar el nou conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila. I anar a parlar amb el conseller i fer-li coneixedor de quina és la realitat del municipi i en aquest cas intentar buscar les complicitats que vam aconseguir amb el conseller Recoder en aquest sentit, perquè realment va ser una persona que en aquell moment ens va donar molta tranquil·litat. Van sortir plenament satisfets d'aquesta reunió perquè veiem que el procés continua exactament igual. Fa un any, el compromís de l'exconseller Recoder de no tirar endavant l'ampliació de la Pedrera de Bigues va ser la clau perquè Esquerra es fes enrere en la moció de censura Joan Vila.